Guàrdia! Tranquils, no prendreu mal, eh? No, és que avui us volem parlar d'esgrima. Ja sabeu, tranxes blancs, espases, proteccions... Zas! Què, encara no sabeu de quin esport us parlo? Doncs tranquils, perquè la Laura ha anat a una escola d'esgrima per treure'ns de dubtes. Touché. Ei, Eli, què tal? A qui em veus preparada pel combat? Vull dir, pel reportatge. Un reportatge on descobrirem l'esgrima, un esport no gaire conegut. Edu, com és que et vas interessar per l'esgrima i no per un altre esport més normal? No vaig ser jo, va ser el meu pare que em va dir mira, hi ha un esport força interessant, em va dir prova-ho i jo doncs, hi vaig venir i em va agradar. Tota la vida m'han agradat els llibres d'aventures i lluites i d'espases i suposo que això va fer que tirés per aquest camí. Què és el que t'agrada de l'esgrima? Tot el conjunt de l'esgrima, l'esport, el companyerisme, encara que sigui un esport individual, doncs estàs amb gent i et correlaciones, vas a Espanya, bueno, vas a campionats de Madrid. Hi ha nois que practiquen futbol, bàsquet o vòlei, i tu com és que et vas interessar per l'esgrima? Sempre m'ha agradat l'espasa i totes aquestes coses medievals o de l'edat moderna, m'agrada la història en general. I a més pel teu cognom, perquè com et dius de cognom? Sable, que significa sable. I això no et va estirar també a dedicar-te a això? Això em va estirar a canviar-me de modalitat d'espasa a sabre, perquè a esgrima hi ha tres modalitats, floret, a espasa i sabre. Quines diferències hi ha entre aquestes modalitats? En el floret i l'espasa has de punxar i en el sabre has de tocar. S'ha de tenir alguna qualitat especial per practicar esgrima? Sí, s'ha de ser ràpid pensant, ràpid de reflexes. Què aporta la gent que fa esgrima? Concentració, coordinació, manteniment físic, elasticitat, pues todo lo que puedes imaginar con un deporte de combate. Amb l'estrès dels estudis i tal, tu vens aquí, fas esgrima i et desfogues i et sents més realitzat, et sents més content, et treus adrenalina. L'elegància també és un element important de l'esgrima. Ha de ser maco el moviment? El movimiento es bonito, es estético, es bueno. Los movimientos feos son técnicamente mal ejecutados. I et pot fer mal amb l'esgrima? Si et donen un cop fort o et surten blaus, però suposo que com tots els esports. Tot el material que porteu ens el pots explicar? Això és el casc i la veritat és que protegeix bastant. Hi ha l'espasa, que és l'element fonamental. La jaqueta, que també protegeix. Després hi ha el guant, que també és d'un material semblant al cuir. Em pots ensenyar alguns passos? La posició més important és la guàrdia, que te permite moverte sempre en la línia recta, los pies sempre separados, y tanto avanzar como retroceder tienes que moverte con los pies separados. Vas jugando adelante, atrás, bailando con el adversario, lanzar un ataque y luego intentar defenderte si el ataque ha fracasado. Una sortida per la gent que practica esgrima és fer d'especialista en pel·lícules? O com a especialistes o com a professores, ensenyant per als actors, preparant diferents escenes. Com et veus en el futur, als Jocs Olímpics? Sempre m'he mirat des del punt de vista d'un hobby, passar-m'ho bé, distreure'm, fer una cosa diferent a no estudiar i divertir-me, bàsicament. Doncs ja ho heu sentit. Una de les sortides pels que practiquen esgrima és dedicar-se a fer d'especialistes en cine. A veure si m'agafen per la pròxima dels Pirates del Caribe. Me'n vaig a practicar.